Benvinguts un any més a la Festa Major de Salt i com ja és tradició, per donar el tret de sortida a les festes, tenim el pregó a l'Ajuntament. I aquest any doncs, tenim amb nosaltres el flamant president del Girona Club de Futbol, el senyor Delfí Geli, que ens dirà unes paraules en el pregó. I res, només queda desitjar-vos a tots unes bones festes. Saltencs i saltenques, moltíssimes gràcies, de veritat, per la paciència. De veritat, moltíssimes gràcies. Com us deia, no ha estat voluntat nostra i, per tant, tot i així, demanem disculpes per haver-vos fet esperar en aquest pregó de Festa Major 2017. Però diuen que tot el bo es fa esperar i, per tant, finalment, sembla que els déus ens han estat favorables i ens ha tornat la llum. Un any més, som a les portes de la nostra Festa Major. Ens esperen uns dies de diversió, sopars, xerinola i molta alegria. I per obrir-la, com mana la tradició i com sempre, ho farà el pregoner. I enguany tenim la sort de poder comptar amb un pregoner que la toca, un pregoner del món del futbol. Avui és un plaer poder comptar amb en Delfí Geli, saltenc i actual president del Girona Futbol Club. Jugador format a casa nostra, als clubs de la seva vila, que va estar també al Girona Futbol Club i que ha estat, entre altres equips, al Barcelona, l'Atlètic de Madrid i l'Alavés. Darrerament ha estat motiu de moltes portades. Ha revolucionat els aficionats del futbol, aconseguint una gesta inèdita al futbol gironí, un ascens a primera divisió. És per a tot això que ens fa especial il·lusió que avui siguis el nostre pregoner. Delfí, endavant. Alcalde, regidors, amics i veïns, bona nit a tots. Primer de tot, moltes gràcies per la paciència i per esperar que es faci la llum, no? per dir-ho d'una manera. És un verdader privilegi compartir amb vosaltres el tret de sortida de la nostra festa. Quan preparau aquestes ratlles, em venien al cap molts de records i imatges. Les primeres eren de la meva infantesa, a casa, els meus primers dies d'escola, a les Dominiques, al carrer Llarg. Alguns d'aquests millors moments els relaciono amb els jocs de carrer, la convivència amb amics i companys. Els vespres, quan arribava el bon temps i amb la fresca, els veïns treien les cadires al carrer i feien petar la xerrada. En feien de bones i de verdaderes. Aquelles eren autèntics mitjans de comunicació amb els que tothom es posava al dia de les novetats del poble.
perquè ens entenguem, autèntics precursors de Ràdio Salt i de la Farga. Quan érem petits, el carrer era la nostra segona llar, un espai de joc, lliure de problemes i de perills. Recordo que de molt en tant passàvem cotxes, motos, ens apartàvem i tornàvem, com si no hagués passat res. Quan arribaven les vacances d'estiu, les gaudien anant a la piscina i jugant als camps de futbol i a la pista descoberta que hi havia al cantó de la piscina i a la zona esportiva. Ho confesso, també vaig fer els meus pinets com a jugador de bàsquet, però precisament aquests estius em van fer donar compte que el meu era el futbol. Com us deia, en aquestes ballades esportives ens ajuntàvem amb companys, amics, gent del barri. I va ser on vaig començar, amb l'ajuda i el consell dels meus companys, apuntant amb el salt i passant les primeres proves al camp del futbol vell, on avui en dia hi ha el mercat municipal. Més endavant, tot va començar sent un joc i va acabar sent una vida professional de la que vaig gaudir profundament. A mesura que canviava el poble, també es modernitzaven les seves instal·lacions esportives. El vell camp va anar a terra i es va construir el de gespa natural, un privilegi que tots els saltencs teníem cada fi de setmana. Inclús, quan venien els equips rivals, era per ells un verdader plaer poder caure en gespa natural en vez de terra i fer les terribles esgarripades que se solien fer en camps de terra. Després, em va tocar anar cap a Girona, però molt aviat, un any després, vaig tornar a Salt, a l'equip del Veïnat, a Can Betes i Fils, al Comacros, on vaig passar 2 anys molt bo. I de nou vam retornar al Girona, on vam començar a créixer molt ràpid. Deixar el poble en aquells moments va ser inevitable per viure noves experiències professionals i personals, juntament amb l'Imma, la meva xicota i actual dona. A Salt hi tornaven sempre que podien, però evidentment les visites eren més comptades. Tocava venir els Nadals, els estius, i això ens portava els canvis que feia el poble, el seu creixement i la seva evolució. Ara, a Salt, hi veig un poble que abraça persones de diversos països, que busquen una nova oportunitat, un futur il·lusionant per als seus. Entre tots, heu convertit Salt en un espai d'oportunitats, on el teixit empresarial i comercial també hi ha apostat de manera ferma. I en cultura, que és una de les bases de la societat, podem estar molt orgullosos del nostre poble. Podem dir-ho, som referents. Biblioteques, exposicions i teatre formen part del calendari, no només dels saltencs, sinó de juvenil, de gironins i de la resta de catalans. Sabeu que tenim instal·lacions esportives de primer nivell, on s'hi celebren competicions d'àmbit nacional i internacional. I poso un interrogant perquè algun saltenc no està al corrent. Doncs aquí teniu una nova oportunitat per conèixer el nostre estimat poble. Bé, anirem acabant perquè aviat deu començar el Ball a l'Embalat. Bé, disculpeu, això passava fa molts anys. Ara hem d'anar a l'era de Cal Cigarro, a fer un mos a les barraques. Els concerts arrencaran demà. Veieu com les essències no es perden mai? Només dir-vos que, saltencs, saltenques, gaudiu ara de la festa major, de la vostra gent i dels vostres veïns. I que tothom ho tingui clar, aquest és un poble extraordinari. Visca Salt!